Avui farem verdines amb sípia estofada al cava i botifarra al perol. Per fer les verdines de Luango, d'Astúries, de la casa La Tierna, i per coure-les un parell de pastanagues, un porro i 2 cebes de figueres. Per fer la sípia estofada farem un sofregit d'all, ceba de figueres i tomàquet de penjar, sípia bruta, botifarra al perol, oli, sal, pebre i cava. Què són les verdines? Les verdines és una mongeta seca, que la collem verda, que es fa a una zona molt concreta d'Astúries, a Valdés. Aquestes concretament són de La Tierna, d'un client i amic que es diu Álvaro, que ens les envia habitualment. Molt bé. Primer de tot el que farem és simplement, estan envasades al buit, el que farem primer és netejar-les una mica, perquè sempre poden portar, veus, per exemple, aquesta no és ok, la trauríem, però això es veurà més bé quan les remullem. Has de treure una mica la pols, netejar-les una mica. Veus, ja n'hi ha algunes que floten, aquestes que floten ja no les volem, ja en sortiran més, Vale, res, això un cop net. Farem és posar-hi aigua. Mira, veus? Totes aquestes, les que vagin sortint es treuen. Bé, doncs ja les hem tingut en remull, unes 14 hores, i veieu que hem pujat bastant de volum. Ara el que farem serà colar aquesta aigua i posar-ne de neta, per començar a coure-les. Posem aigua neta. Això de cobrir un parell de dits, de moment la posem al foc. Sempre partim d'aigua freda, important. Per coure les verdines, tal com dèiem, un parell de pastanagues. El que farem és pelar-les. Avui fem servir, ja fa dies que fem servir la fusta que ens va regalar l'Antonio i la Mila del restaurant Efecto a Vilanova, són grans amics, i el ganivet també, que és una passada que ens va regalar el Jordi Martínez de Brill-Pharma, també gran amic. Un plaer poder treballar amb bones eines. Ara la ceba simplement s'hi posarà sencera. Hem de fer és pelar-la. Hi posem la bresa, el porro, tal qual, sencer, tot la pastanaga, tot això ben net i pelat, i les 2 cebes. Si convé posem una mica més d'aigua. Això ho taparem una mica, quan comenci a bullir foc lent, i l'enganyarem 3 vegades, que vol dir que quan veiem que comença a bullir hi afegirem aigua freda, i això ho farem 3 vegades, perquè així no es pelen i es acaben de córrer molt millor. També que sapigueu que la sal la posem al final, i això haurà de coure entre hora i mitja i 2 hores, aproximadament a foc lent. Ara encara no comença a bullir, quan comenci a bullir les enganyarem, tal com us he dit. Comencem a escalfar la cassola, un raig d'oli, d'oliva, el foc no massa fort, i el que farem serà posar-hi un parell de grans d'all.
Aquesta màquina és fantàstica perquè a més no l'has ni de pelar. El poses així, directament, i doncs d'aquí un cop l'hem xafat traiem la pell, veieu? Surt sencera i podem posar una altra, que n'hi posem un preny. Epa. Vale, que vagi coent. Mentrestant, ara picarem la ceba. Ara que comença a ballar l'all, a mi m'agrada posar sempre l'all primer, val? Que així aromatitza molt més. Ara posem la ceba. I el que farem és punxar-la ben punxadeta. No? Vale, posem ara una mica de sal, que no sé si heu vist que això ho va fer la Montserrat, que fa ceràmica i fa una ceràmica molt xula. Val? Remenem una mica i ho tapem perquè vagi punxant, així quedarà més toveta. Aquí veiem que ja tenim coent les verdines. Com veieu que fa aquesta escuma blanca, hem de mirar de treure-la. Ho anem fent durant la cocció. Això són les impureses, això podria donar gustos desagradables. Llavors això ho anem traient. Ara que comença a bullir una mica, era el moment que us dèiem que les hem d'enganyar. Per tant, afegirem una mica d'aigua, i pararà una mica la cocció. Ara que ja està coent, baixem el foc i que vagi fent tranquil·lament, sense remenar-les. Que vagi fent aquest xup-xup petitó. Fem així una mica i ja està. Posem l'ampolla, la copa de cava, perquè es comenci a temperar, que no li posem fred. Ara ja deixem així una estona. Ara les mongetes ja pràcticament estan, ja les hem tastat. Ara és quan hi posem la sal, i pararem el foc, que reposin una estona. Posem la sal. Una mica així. No hi poseu la cullera perquè si no llavors es desfà la pell. Llavors les deixem reposar, parem el foc i ho tapem. I ara aquí ja tenim la ceba ben caramelitzada, la separem una mica al costat i el que farem és marcar la sípia, intentar fer-ho a foc una mica més alt i sense oli. Doncs ho posem més potent, a tope, i no la posem de cop, perquè si no baixaria molt la temperatura de la paella i el que farem és posar-ho a poc. Doncs posem amb 2 sots o 3, fem així, que marqui. Mentrestant, podem anar tallant el tomàquet. Important que talleu sempre el tomàquet amb un ganivet de serra, perquè el que fa és desesmolar molt el fil del ganivet. Llavors d'aquesta manera doncs no el desesmolem. És tomàquet de penjar, que és molt bo per fer els sofregits.
Vale, ja el tenim tallat. Que els posem una mica més endavant. Podem anar tallant també la botifarra al perol. El que hem fet és pelar-la, no? I aquesta l'afegirem els últims 10 minuts, més o menys, no? Molt bé. Si us hi fixeu, així la sípia no perd aigua, i no perdem volum. Doncs que potser s'us enganxa una mica, o la que veieu que està una mica així rosseta. També és afegida els cantos amb les cebes. I afegim la resta. Veieu que no té oli al mig, perquè si no el que faríem és perdre molt de volum i el foc ben fort. Ara, mentrestant, el que farem és posar les verdures amb una safata perquè les posem al forn. Graus. 200 graus i gratinar. Vale? La sípia que ja està ben marcada, si us hi fixeu no hem perdut pràcticament volum. I ara ho posem a les vores i el que afegirem és el tomàquet, que desgrassi una mica al centre. A la que veiem que ha perdut l'aigua i comença a sortir l'oli, ho veieu? Ara el que farem és barrejar-ho tot. Apugem el foc. Vale? I ara hi afegirem el cava. Ara és qüestió que això vagi estofant lentament o tranquil, un foc no massa fort, uns 45 minuts. Tenim les verdures rostides i el que farem és triturar-les. Això hi dona més textura i un gust molt més potent. I un cop ho tenim així, i afegirem les mongetes, les verdines. Ja les tenim a punt també.
Evidentment no les hi posem totes, el que passa és que quan coem val la pena aprofitar i fer-ne unes quantes més. Les posem en pots i les podem guardar. Ara això ho deixem coure, 10 minutets i afegim la botifarra al perol i el que us deia. Ho tapem i ho deixem coure uns 10 minuts. Vale, doncs ara en principi ja ho teníem pràcticament estofat. Hi ficarem de sal i pebre. Sempre recient moguda, molt millor. I pràcticament ja tenim 5 minuts i a servir. Avui què hem fet? Verdines amb sípia estofada al cava i botifarra al perol. I ho regarem amb un solar segon, plat contundent, comença l'hivern i necessitem un cava amb més caràcter. Solar segon que ara està amb 54 minuts d'envelliment i està en un punt fantàstic. Salut i cava!